0-0 al final dels 90 minuts de les semifinals del Mundial de Clubs. Per tant, pròrroga entre el Gremio i el Pachuca amb el Ripollet Albert Roder. Però al 96, Everton marcava l'únic gol de l'enfrontament amb un xut col·locat impossible per al porter mexicà. Alegria brasilera i més problemes per al Pachuca, que en els últims 10 minuts es va quedar amb un jugador menys per l'expulsió de Víctor Guzmán, heroi als quarts de final. En el moment que l'àrbitre va assenyalar el final, es van acabar les opcions mexicanes i ripolleses d'arribar a la final. Així ho valorava el mateix Albert Roder després del maig. L'experiència en general, fantàstica. La veritat és que no és gens fàcil arribar aquí. Tenim un còctel d'emocions. Estem, entre cometes, contents per l'imatge donada, per com s'han produït les coses, per com s'ha jugat, per com s'ha guanyat el primer partit i com s'ha perdut el segon. Hi ha dosis de tristesa també perquè el nostre objectiu era poder arribar a la final i competir amb el Real Madrid, a veure què passava, a veure si podíem donar la campanada a la nostra vida. Ara tocarà afrontar el partit pel tercer i quart lloc aquest dissabte, que és igualment rellevant per al Pachuca. Seria la participació més ben posicionada del Pachuca de tota la seva història. És el quart mundial de clubs i els altres mundials han quedat quart, cinquè i sisè. Una gran experiència en conjunt per al club mexicà i per a l'entrenador ripollès Albert Roder, en la competició que reuneix els millors clubs del món en l'última temporada.